Anem a veure. T'agraïs... Clar, jo vull que deixen clares totes les paraules, i si anem a poder intervenir tots... No, una altra i una altra no, ja està. Clar, és que, clar, no, això ha sentit intervencions, entonces... Vamos a ver, el Partido Socialista no ha hablado tampoco su portavoz, ella te ha contestado a lo que ya está aquí y tendrá otra intervención también. Será la última. Entonces... Sí, t'agraïs que en la teva intervenció, perquè de veres, jo voldria treballar... Igual estic equivocat, i igual que li ho faig al PSOE, i altres vegades que ho he fet a tu, no, a vosaltres, el PP, sí que m'agradaria que entrarem en un debat un poquet racional. És a dir, ara estem parlant de la Generalitat i has fet bé no treure el tema municipal, perquè crec que no toca. Ara parlem de Generalitat i has fet bé. Vull dir, t'has centrat en el tema Generalitat. El mateix que quan se parla de l'Ajuntament hauríem de parlar de l'Ajuntament i no d'altres administracions, perquè és la realitat. A mi m'agradaria que... És que hi ha hagut una diferència. Com hem fusionat les dues mocions, clar, has fet tota la teva contestació basat en els retalls de sanitat, els impagaments, i realment el meu argumentari no entrava en això, entrava en el que era el decret tal qual. En base a això he intervingut. D'impagaments parlarem probablement en altres mocions. Jo t'estic parlaré només d'impagaments, però ara estem parlant de lo que és el decret. Un decret que tu dius que se cenyís a una situació excepcional. I jo dic, vull dir, puc entendre fins a cert punt que Rajoy diguera no miraré pa carrere, i ara puc argumentar, és que m'he trobat més del que tocava. Puc acceptar-ho, tot i que ell mateix reconeix que el que n'hi havia de dèficit en l'Estat li ha quadrat. El que li ha desquadrat és el que li han informat de les comunitats governades per el PP. Però independent podria entendre aquest argument. Però el tema de Generalitat no se pot entendre que el senyor José Manuel Vela diga que ara és una circumstància excepcional o el senyor Fabra que ara és una circumstància excepcional quan que ha sigut estos 2 mesos. Què han fet en 2 mesos de govern de Fabra? Perquè si fa 2 mesos que ells tenien la gestió de la Generalitat, sabien els números, dient que pujar els impostos era anar contra la possibilitat de revitalitzar l'economia, que era un atracament baixar el salari dels treballadors, en 2 mesos ha generat aquesta situació excepcional. Per favor, vull dir, busquem arguments que sí, que puguem debatre, perquè és que jo sé que has de llegir el que t'han posat, però no quadra. No, clar, parlem o lo que t'han preparat, perdona, disculpes, però vull dir, jo crec que el que hauríem de parlar és d'això realment i oblidar-nos de posicionaments partidistes, perquè si no estem carregant-nos la democràcia. Si tenim que dir sí a lo que fan els nostres líders, facin el que facin, si tenim que acceptar que el que passa en aquest Ajuntament, que coses que se critiquen en l'Ajuntament del costat, així se fa, i en consideració, i damunt dius que passa això i vas contra l'Ajuntament, vull dir, no, anem a ser realistes. I no, m'agradaria, de veres, per això dic que aquesta moció tenia que ser aprovada per unanimitat i amb aplaudiments, perquè no me crec que vosaltres estiguereu fa 2 mesos, creguem-vos, a peu juntetes, que pujar els impostos era anar en contra de la revitalització de l'economia, i que l'últim que se tenia que fer era llevar-li a posar mesures de rebaixar salaris i ara estigueu defensant el contrari. No m'ho crec. O teníeu problemes fa 2 mesos o els teniu ara. I jo crec que hem d'oblidar-nos dels debats partidistes. Hem d'anar a la realitat quotidiana. Aleshores, per això te diu, en la realitat quotidiana quina és? En aquests moments, el decret 1-2012. El decret 1-2012 m'has dit, i t'has referit a mi, que no baixava els impostos. Perdó, que no pujava els impostos. Senyor Rius, intervencions segons més curtetes, per favor. Sí, no, és que jo me'n recordo de la de l'alcalde de 2 hores, però intenta retallar-me. Vaig a retallar-me, acaba enseguida. En aquest moment, les intervencions més curtes. Encara se'n recorda del que siga. Val. Aleshores, el tema de l'1-12, perdona, Miguel, però apuja els impostos, apuja els trams de l'IRPF, apuja els cèntims sanitaris. N'hi ha que llegir-se el decret, sí que apuja. I saps quins impostos rebaixa? El del xoc.
el del xoc el rebaixa. O sigui, lo de les maquinetes tragaperres d'això ho rebaixa. I rebutja, el decret rebutja tindre el de patrimoni que se posa en marxa fa 3 mesos. O renuncia oficialment a ingressar els diners del patrimoni. Dona compte el decret el que fa, apujar els impostos quan perjudiquen a tots i rebaixar-los quan perjudiquen, en aquest cas, el ludisme i, en aquest cas, les classes més afavorides. Vas molt ràpid i ja acabe. Has dit que els esdeveniments eren en ocupació, doncs menys mal, perquè abans dels esdeveniments eren la comunitat autònoma que una de les que menys atur tenien, una de les que menys i feien referència, que eren la comunitat bandera, i resulta que se posen en marxa els esdeveniments i són la tercera per la cua en número d'atur. Menys mal que han generat llocs de treball, perquè si no, Déu meu el que haguera passat. En el seu moment diuen que era fals, amb ells de compromís, que era fals que l'atur ixe tan bo fora per una bona gestió del PP, sinó era perquè s'estava abusant de la ratxola. I això rebentaria. I quan ha rebentat, igual que estaves molt per damunt, t'anaves anant molt per baix. I els esdeveniments no tenen res a veure això, al contrari, ens han endeutat totalment, ara estem comprant empreses de deutes de 30 milions d'euros per €1 i la gestió de totes les empreses que t'he posat així són números. I tota la intervenció que he fet jo són declaracions del PP. Per això vos demanaria a vosaltres i en altres temes, també els companys del PSOE, com intento jo fer la reflexió als meus companys del col·lectiu, que se deixaren de posicions partidistes i intentaren arreglar la societat perquè s'està encarregant la democràcia.